A escala global, les millors companyies del món tenen característiques i cultures distintives, diferents, però tenen també 3 característiques que les defineixen i que són comuns. En primer lloc, una obsessió compartida per al talent, per tenir i retenir i contractar les millors professionals. En segon lloc, una vocació de desenvolupament i de formació del talent. I en tercer lloc, una vocació també per la diversitat, tant de pensament, com d'idees, com de gènere. Aquests atributs són part de l'essència i de la naturalesa també de CaixaBank. Per mantenir i consolidar el nostre lideratge amb qualitat, amb confiança i amb reputació, necessitem els professionals més compromesos i més competents. Perquè el que aconsegueixen les empreses ho aconsegueixen bàsicament a través de la feina i del treball dels seus professionals i dels seus directius. Per això, un dels 5 reptes del Pla Estratègic 2015-2018 posa el seu focus en les persones. En l'àrea de persones, el Pla Estratègic defineix 4 prioritats. La primera és la formació, la segona és l'apoderament, la tercera és la compensació i la quarta és la meritocràcia i la diversitat. El segon eix ho protagonitzen els 1.800 formadors interns que tenim a CaixaBank. Aquests professionals, que normalment són directors i subdirectors d'oficina, ens han ajudat moltíssim amb les integracions que hem fet d'altres institucions a CaixaBank els últims anys. I per acabar, hem certificat més de 7.000 professionals, directors, subdirectors, gestors, amb assessorament financer. Això ens defineix com l'única institució a Espanya o la primera institució a Espanya amb aquest tipus de capacitació i formació. Darrerament, hem fet un gran esforç per lligar la compensació amb els resultats i vincular-ho a les necessitats de negoci. La quarta àrea de treball és l'àrea de meritocràcia i diversitat. Pel que fa a la meritocràcia, hem implementat a CaixaBank programes d'avaluació de talent, d'avaluació per competències, de revisió de 180 graus, per assegurar-nos que els millors professionals, són reconeguts, compensats i promoguts. En quant a la diversitat, en aquests moments a CaixaBank, més del 50% dels professionals són dones. El que busca el Pla Estratègic, el nostre objectiu, és que dintre dels directius, més d'un terç dels nostres directius també siguin dones. Hem definit 4 prioritats: formació, apoderament, compensació, meritocràcia i diversitat. Realment, l'autèntic motor per a la implementació del pla estratègic són els nostres professionals, els directius i empleats. El 82% dels nostres professionals diuen que estan orgullosos de treballar a CaixaBank i la majoria també són accionistes de la nostra entitat. Volem donar el millor de nosaltres mateixos per assegurar la rendibilitat sostenible pels nostres inversors i accionistes.